donar la benvinguda, com no pot ser una altra manera, al president de Foment i molt bon amic i que me l'estimo molt, el Josep Sánchez Llibre. Em va comentar el Santi la possibilitat de poder vindre amb tots vosaltres amb aquest fòrum empresarial que feu des d'una ciutat tan important com és Hospitalet. Vaig dir que sí immediatament. Probablement la definició i la retribució entre el capital i els treballadors hauria de ser totalment diferent. Ara nosaltres pensem que en el futur l'empresa l'hauríem de definir l'empresari, és l'equip directiu, són els treballadors, és el capital i és el software. Si no són previsors, alguns treballs que avui estan desenvolupant persones perquè estan al costat de la màquina, doncs l'evolució tecnològica farà que aquestes persones quedin fora de l'economia i això doncs, pot perjudicar greument a l'economia catalana, a l'economia espanyola i a l'economia europea. Hi haurà un plantejament molt important per part del govern, com estan fent la majoria de governs europeus, d'intentar doncs, plantejar la transició energètica en els propers anys, des del punt de vista de sostenibilitat, des del punt de vista d'innovació, i aquí sí que també entrarem de fort. I estem convençuts també que tant des de Foment com des de COE trobarem els espais de diàleg suficient per intentar doncs, buscar plantejaments en què es faci sentir la veu dels empresaris. Segurament tots els obstacles que tenim molt a curt termini els vencerem perquè els empresaris són persistents, perquè els empresaris som eficients i eficaços amb els nostres projectes i perquè els empresaris l'única cosa que sabem de fer és fer d'empresaris. Parlem de generar riquesa, de generar llocs de treball, estem per intentar doncs, satisfer el benestar de tota la societat catalana. Moltíssimes gràcies.